Gestió del coneixement i l'aprenentatge o gestió del coneixement sola. A què us sona això? Qui ho aplica això a les seves organitzacions? Qui ho aplica? Jesús, tu aixeca la mà perquè si no m'enfado. Jo coneixo les dues qüestions. La normativa ISO, jo ho sabia. Sí. Ha tret com a novetat que qualsevol organització d'aquelles que vulguin passar la normativa, la certificació han d'acreditar també que tenen desenvolupat un sistema propi de gestió del coneixement. Això és una bomba. És una bomba, és molt fort. Jo conec en coneixent organitzacions que hem passat la ISO, no, està bé perquè t'obliga a ser molt curós en el sistema de processos, però la gestió del coneixement no s'ha dit tant a gestionar-la per processos que demanaran més pocs. I aquí esteu al consultor dient a veure de quina manera podem aquests dos idiomes, dues cultures que s'alinguin per tal d'oferir alguna cosa sota aquesta paraigua de la ISO. A la qual cosa que vol dir? Que si anem a aquest sistema de les persones que participen, que tenen coneixements, són capaços de seleccionar res més crític, tot el tema, quin repte hem tenit per davant? En el sistema de, ara mateix, el coneixement és fluid, el coneixement està a les persones, a l'un de les persones, i intentem posar elements de connexió, que moltes vegades són informals, són formals, en taxi, acumular tot un sistema perquè estigui en aquest paraigua de les persones que tenen les seves ulleres en la ISO, que són persones del món del procés, jo no sé si l'han pensat gaire. Interessant. O esclatarà tot això, esclatarà. Deixa'm que tranquil·litzi una mica, espero. Sí. Jo fa alguns anys m'havia dedicat també a assessorar empreses en l'implementació de la norma. No sóc un expert, però sí que he treballat amb ella. Us haig de dir que aquest no és el primer canvi en l'orientació de la normativa ISO. Jo recordo que, d'una manera bastant barroera, els orígens de la ISO deien: escolta, no et pensis que la ISO certifica la qualitat del producte. La ISO el que certifica és que tu fabriques el producte com dius que ho fas. I la diferència entre qualitat, tant com la majoria dels mortals entenem qualitat, i producte certificat, en aquells moments era bastant dilatada. Des del meu punt de vista, i jo crec que això deu fer igual uns 10 anys aproximadament, no us en fio gaire perquè jo soc molt dolent per les dates, però la ISO va incorporar una modificació potser tan radical com aquesta que estem comentant ara, que era la idea de dir: a veure, si jo només certifico amb algú perquè fa les coses com diu que la fa, però no demano amb aquesta organització que aquest com fa les coses estigui en sintonia a com les volen els seus clients, no té gaire sentit que jo digui que està oferint qualitat. Perquè el concepte de qualitat fins al moment era: aquest tornillo ha de tenir aquestes mides, ha d'estar fabricat amb aquest material i ha de tenir aquesta resistència. Punto. S'ha acabat. I si tu complies això, pam. Ara, no es tenia en compte a l'inici si aquest tornillo després, quan el feia servir el client usuari, pam, se li trencava. Clar, raonablement dius: home, aquest tornillo, perdona l'expressió, aquest tornillo és una merda, aquest tornillo, perquè escolta, quan el faig servir això se'm trenca, per tant no té qualitat. Segons la ISO no era qualitat. La ISO va incorporar precisament la idea d'orientació del client per evitar aquesta gran diferència entre el concepte de qualitat ISO i el concepte de qualitat del punt de vista del client. Ara el que estem fent no és res més que introduir una nova modificació important i rellevant, però que d'alguna forma té tot el sentit del món. És a dir, una organització que efectivament faci les coses com diu que les fa, estigui orientada al client, però no tingui un sistema de gestió del coneixement, no serà tan eficient com aquella que efectivament hagi incorporat un model de gestió del coneixement. Perquè hem dit, un dels principals beneficis d'incorporar la gestió del coneixement és que ens tornem més eficients. No hem de reinventar la roda. No hem d'estar pensant
Abans et comentava l'exemple, ara estem en un projecte per una empresa que es dedica a temes d'envasament d'amanides. Sí? I em deia, ostres, és que l'altre dia estàvem parlant amb gent de màrqueting sobre un projecte d'un nou producte que estem mirant de tirar endavant, i per casualitat va passar un dels veterans de la casa i deia, home, però si això fa 7 anys que ja ho vam estudiar. I ningú sabia que això ja s'havia estudiat, ningú sabia que aquest nou producte ja algú s'havia preocupat per fer-ho. Clar, no hi ha gestió del coneixement, no hi ha eficiència. Insisteixo, la gestió del coneixement no es fa perquè sí. Igual que el màrqueting a les companyies no s'introdueix perquè si no és per ser més guapos, no és per fer uns anuncis més xulos, no, és per ser més eficient. És per tenir capacitat per arribar a més clients. La gestió del coneixement el que ens fa és més eficients. Òbviament, hi ha molts altres beneficis, com veiem la transparència aquella de la floreta Lira, no? Escolta'm, realment les persones es desenvolupen més a nivell professional, realment els equips són més sòlids, realment es fomenta una cultura de la col·laboració, etc. Però l'objectiu final és tenir institucions, organitzacions més eficients. Aquesta és la mica la idea. Per tant, escolta'm, és, per mi, de veritat, és aquesta idea de confluència, és aquesta idea de convergència cap a un mateix punt. Les organitzacions cap on van. No hi ha un model que és el de l'ISO, no hi ha un model que és el model de direcció per objectius, no hi ha un munt, no. Tot està convergint cap a què? Cap a buscar aquesta màxima eficiència de les organitzacions. I el concepte d'eficiència és bo, perquè vol dir que amb els mateixos recursos obtenim més resultats. Això és fantàstic. Més idees, va, més preguntes. Jo volia saber, continuant amb aquest tema de la ISO, jo recordo que Mossos, en alguns processos, també va certificar, va demanar la ISO, és a dir, va certificar. Llavors això, el procés de coneixement com d'aprenentatge, com s'aplica a una institució policial, donant a conèixer millor les tècniques de millora d'aquest procediment, de... Torna a fer la pregunta, perquè no estava prou atent. A veure, els Mossos d'Esquadra, en alguns processos, com per exemple la... una part de la detenció van demanar i van certificar amb una lliçó de qualitat. No, com es pot aplicar una institució com la de Mossos d'Esquadra, tot aquest procés que a partir d'ara serà d'obligat compliment, no? Ara sí que entres. Com es pot certificar? Mira, a veure, per als que no esteu gaire ficats amb el tema de l'ISO, l'ISO per passar la certificació el que demana són evidències. I en aquest sentit els auditors són bastant caps quadrats. Escolti, una evidència. Escolti, aquí té un paper conforme, o aquí té un procés com era fa 2 anys i ara com és ara. Fixa't que del que estem parlant és, i segueixo l'exemple del procés de detenció d'un sospitós d'alguna cosa. Val? Ara tenim un procés que està definit i l'estem portant a la pràctica, sí? Sí. Perfecte. Aquest procés probablement sigui susceptible de petites millores, probablement. El que et demanarà la ISO des d'aquesta òptica de gestió del coneixement és, escolti'm, vostè, a dins de la pròpia organització, què està fent, primer, per saber quines són aquestes millores, un cop identificades, què fa amb aquest coneixement nou, com l'incorpora a un nou procés de detenció. Per tant, des del punt de vista de la ISO, ja tindríem una evidència pel fet de dir, mira, escolta'm, nosaltres fem reunions periòdiques. No sé si aquestes reunions periòdiques han de ser cada 6 mesos o cada any, no tinc ni idea. La ISO tampoc t'ho diu, ni que siguin d'un any ni que siguin cada 6 mesos. La ISO el que diu és, escolta, mira, aquest és un procés crític a la nostra organització, intueixo que sí, i per tant nosaltres tenim definit un sistema de revisió. Sí, van crear una divisió d'avaluació contínua, perfecte, una cosa similar, doncs, que feia analitzar els processos, correcte, i implementar millores. Doncs, només pel fet que aquesta divisió existeixi i aquesta divisió és obvi que dona uns fruits i uns resultats, ja tindríem una part, diríem, de la justificació feta. Diu, escolti'm, nosaltres treballem d'aquesta manera, tenim un grup de persones, un grup de millora, que es dedica a analitzar, primer, quines són aquestes millores que s'han d'implementar, identifica aquesta informació. Què vol dir identificar la informació? Implica identificar el coneixement i, a més, l'incorpora al tanto. I a més, un cop tenim aquest nou procediment, que aquesta és una de les crítiques típiques que se li fa a l'ISO. O sigui, escolta, mira, el manual de procediments on està? Diu, està al despatx del director, ah, molt bé. I la gent què fa? Bueno, se'l mira, diu, no se'l mira gaire. No, això ja no té sentit. Perquè el fet que hi hagi el requeriment del poder de gestió del coneixement, la gestió del coneixement el que et fa és, escolti,
I és que a més això que hem modificat, se n'ha d'assabentar tothom, eh? I per exemple, tornant a la pregunta que em feies, com se n'assabenta la gent? Ostres, farem un taller específic per explicar les noves modificacions de no sé què, i la gent signarà conforme ha vingut. I a més, després els CAPs, fixeu-vos tot allò que lligàvem, eh? I els CAPs aniran supervisant que efectivament això es fa tal com hem definit. Si això, tu senzillament tens aquestes evidències, no t'has de preocupar res, ja ho estàs fent. Des del meu punt de vista, la gestió del coneixement és alguna cosa que moltes organitzacions no saben que fan i fan. Això també tingueu molt clar. De la mateixa manera que quan no es parlava de màrqueting, no ho sé, jo vinc del món del màrqueting i de la planificació estratègica de les organitzacions i jo recordo quan jo ensenyava màrqueting, jo deia, això de màrqueting no és tan nou com sembla. Els fenicis, quan venien aquí a la costa de Barcelona, ja feien màrqueting. No? És que és veritat, a més. Escolta, muntaven la paradeta, intercanviaven, parlaven de preus, doncs gestió del coneixement. Jo estic absolutament convençut que tots en feu, el que passa és que potser no li hem posat l'etiqueta. Això és bo, sense cap mena de dubte, però d'alguna forma el que implica és, ostres, si ja ho fem, probablement el que ens manqui sigui aquesta alineació que estàvem comentant. Segurament. No ho sé, perquè no els coneixo, ni coneixo les nostres organitzacions. Però en general l'experiència, el que em diu és, la majoria d'organitzacions ja fan gestió del coneixement. I moltes vegades fan servir algunes d'aquestes eines. Perquè, escolta, que no es fa formació a les vostres organitzacions? Quan jugues esteu fent gestió del coneixement? Escolta, que no tenim un model de supervisió d'objectius? Ja estem fent gestió del coneixement. A partir d'aquí el que necessitem és, i el que és molt important és, aquestes eines operatives, això ho deixem per un altre taller, un altre dia, una altra xerrada, aquestes eines operatives existeixen. I cadascuna té una utilitat concreta i diferent. I el que jo no puc fer, com a vegades passa a les organitzacions, és, a mi m'agrada molt l'exemple aquell de dir, escolta'm, tu faries servir un martell doncs per descarbolar un cargol que hi ha per aquí? Jo no faria servir un martell, no començaries a volar aquí i fotre-li pops a la taula per descarbolar un cargol d'aquí, no, faria servir un tornavís. Doncs amb eines de gestió del coneixement i l'aprenentatge passa exactament igual. Cadascuna té una utilitat diferent, concreta. Algunes es solapen, però en general diríem que en funció del que jo vulgui assolir amb aquesta gestió del coneixement i l'aprenentatge, jo hauré de fer servir unes eines o unes altres. I aquest és una mica el plantejament següent, no? És a dir, escolta'm, existeixen aquestes eines, quines són, per què serveixen, com funcionen, a partir d'aquí un pla de gestió del coneixement comença amb aquesta idea del marc estratègic que estàvem comentant fa una estona i comença amb aquesta idea de dir, molt bé, quines eines farem servir? Aquesta, aquesta i aquesta. I per què les farem servir? Per assolir això, això i això. I quins seran els responsables? I quina serà la tecnologia? Recordeu-vos de les quatre potes aquestes que dèiem abans, eh? Aquestes quatre potes, sí. Fem servir què volem, qui és el responsable, com té que fer-ho. Tota la gestió del coneixement parla de processos, per això dic no ens ha de dominar tant el tema de la ISO. No, si estem certificats, fantàstic. L'únic que hauríem de fer, si estem certificats, és incorporar els processos que tinguin a veure amb gestió del coneixement. I és molt probable que moltes organitzacions ja ho hagin fet. Perquè la ISO, fixa't que sí que t'obliga a definir una sèrie de processos concrets. Però un cop acompleixes els processos, diríem, els requeriments mínims, la ISO no et diu el que tens que escriure. Escolta, escriu el que tu consideris. Moltes organitzacions que ja valoren la idea del coneixement ja tenen incorporat algun procés que té a veure amb això. Vale? Més qüestions, va. A mi m'inquieta la governança. Per què? A veure, jo estic en una organització on salut, el Departament de Salut, a l'Agència de Salut Pública, on la direcció per objectius és el dios, i com a, diguem, cap de servei d'un equip, tota la vida hi ha hagut aquesta dèria com a exclusiva.
òbviament, des de fa uns anys, a partir de conèixer tot el que es ve aquí, ara aquesta organització ja comença a etiquetar, ja comença a posar. De fet, ara soc responsable de gestió de coneixement. Sí. Ja m'han posat en l'etiqueta. No? Però el que vull dir és, aquesta governança, com, tu has fet un pas molt senzillet, de dir, has anat fent, has trasllada des de, ho invento, des d'un objectiu estratègic, és a dir, un comitè de direcció central, això va baixant, diguem-ne, sí. Si m'ha semblat entendre el que deies, va baixant fins a arribar a les persones. Em sembla que has fet com una escala, com a mínim és el que he copiat jo. Això estaria molt relacionat amb el model de direcció per objectius. Val? És a dir, dins de la governança, el model de gestió per objectius encaixa bastant bé, però no ha de ser l'únic. Jo he parlat d'això perquè dins de les organitzacions és un model que està relativament implantat, però fixa't que quan parlem d'elements de la governança, no només parlem d'aquesta idea de traslladar aquests objectius. Per exemple, si jo traslado aquests objectius, però no hi ha suport ni recursos, això no va. Això és així de fàcil. Si jo defineixo un model d'indicadors, però aquest model d'indicadors torna a insistir en el que us deia abans, és a dir, jo sé que això igual us sona a molt poètic, però fora l'òptim. Si aquest model d'indicadors i els nivells que han d'assolir aquests indicadors no està pactat, home, la cosa grinyola, perquè aleshores passem d'un model a on diríem, aquesta responsabilitat passa a ser una obligació. L'altre dia, justament, i si revises l'últim del... ja no sé si és l'últim, perquè aquest cada dia publica coses noves, però a la web del NIC em parlava d'això. I ell parlava d'organitzacions on aquest model de governança es basa no tant en la participació, sinó en un model més punitiu. A mi particularment aquests models m'entusiasmen, perquè jo us he dit abans, jo tinc un tarannà, tinc una manera de fer, on el que penso és, si volem arribar a assolir la responsabilitat de la persona, i jo el que dic és, escolta, això tindràs que fer-ho així perquè ho dic jo, la cosa trontolla. Aquí tens un repte important. És a dir, com definir un model de governança integrant a les persones que han de tirar endavant això. La situació, imagino que vas venir per aquí, és la que és. Els recursos són els que són. D'on no n'hi ha, no en raja. I per tant, d'alguna manera, a vegades el que hem d'assumir és que aquests suports i aquests recursos no són els òptims ni els que haurien de ser. I que aquests objectius i aquests indicadors doncs han de sortir com sigui. Imagino que la polèmica deu venir una mica per aquí, suposo. No ho sé. No, polèmica no, perquè des del moment en què etiqueten i creuen que és convenient forçar per crear una inscripció de lloc de treball dins de l'administració en aquest rol, és que se suposa que s'ho creuen. El que jo no acabo de veure és si la governança que tu parles és la que es creuen alguns que estan en aquestes posicions, diguem-ne, jeràrquiques importants. Jo tinc una anècdota relacionada amb el tema. Ara ha passat tant temps, sabeu que fem 10 anys del programa compartit, que és un invitat i fa les mestres de cerimònia. I va arribar aquí un catedràtic de la Universitat Politècnica, Josep Maria Viedma, que se reconeixen, perquè en Pope, l'època, ha hagut de tenir ja 85 anys o més, perquè era gran, era fa 10 anys, va estar al principi, i deia, Esquiel Martínez, lo que ustedes hacen está muy bien, muy bien, pero es muy operativo, han de conectar la part estratègica. Jo deia, té tota la raó, hem començat per la base, fent aquesta feina que tu deia, de fer el coneixement, voluntat de pràctica, i la gent s'anava movent, era base, però els caps que estaven en la part de governança de l'organització estaven desconnectats, no? Estaven desconnectats, i si no fas nosa, cap problema, però segons quines coses, a la qual cosa que ha passat, ha estat una dècada, hem treballat, hem fet molt operatiu, Martínez, però no hem connectat
sí que ha hagut en aquel de la dirección por objetivos, que cada unidad, cada servei tenía sus objetivos, la formación estaba para la seva banda, y la información, el que toque, no sé qué, cursos y cursos y cursos, pero había una desconexión total en el que la parte estratégica, la parte operativa, a la cual cosa en esta escena yo de aportar, pero no ha habido aquest matrimoni, que vol dir, que no ha estat dissenyada l'organització, no ha habido aquest en les públiques, sí, en prioritat, en les coses no que tu estàs habitualment privades, perquè poden ser eficients, no es poden permetre reinventar la roda o aquesta que tu deies, de, no sé si has dit que era molta empresa aquesta de les amanides o les seves. Bueno, no, a ver, proyectos que ya sabían estudiar, sí, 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 y ellos van a pasaba no sé qué por allá, que aporta se engancha la pelea, pues yo he hecho eso. Aún no es por permitir a nosotros sí, porque vivimos en el cantar. La cosa yo creo que ha de haber una mena de mayor sensibilización, que hem avançat molt, en una década hem avançat molt, per tal de que això estigui ben, ben acompanyat, no per passar la ISO, però sí perquè la formación esté hibridada en, el, en la gestión del aprendizaje y la gestión del conocimiento. Creo que eso es una puerta que hem de sí. Aquí hay dos niveles, y es muy importante que los dos niveles avancen más o menos ahora. Porque estás diciendo tú, hay un nivel operativo que a veces corre más al contra. ¿Por qué? Pues por lo que comentaba al principio, las personas cada cop és, hi ha més gent que tu li planteses reptes nous i dius, ostres, tu, que xulo, això m'interessa, va, i tres hores d'on te fa i falta, i s'engresquen, i aquesta idea de tenir una certa llibertat a l'hora de decidir què dedico unes hores de la meva feina, i hi ha organitzacions on això corre més que els de dalt, hi ha organitzacions on això els de dalt volen córrer més que els de sota, d'alguna forma, a l'equilibri l'aconsegueixes quan realment el plantejament estratègic, digue-li alta direcció, però no només l'altra direcció com a concepte persona, sinó també els plantejaments, aquestes... A mi m'agrada molt el concepte quan parlem de plantejament estratègic de les organitzacions, el que a mi m'agrada anomenar les línies estratègiques d'actuació. És a dir, un fa el DAFO, un fa l'anàlisi que vulgui, un fa, escolta, com estem, com hauríem d'estar, què està succeint al nostre entorn, què passa amb la societat, què passa amb els ciutadans, què passa amb els clients, etcètera, etcètera, i d'aquí normalment acaben sortint una sèrie de línies estratègiques d'actuació. Aquestes línies estratègiques d'actuació han d'estar després perfectament diríem, traduïdes i s'han d'entendre perfectament quan un analitza els projectes més operatius d'aquella organització. Hi ha d'haver-hi aquesta consonància, aquest alineament. Moltes empreses o moltes organitzacions defineixen un pla estratègic i, si es feixo, es queda allà el prestatge de la direcció i després seguim fent el mateix que abans. O seguim fent allò que cada un dels diferents camps de les diferents unitats considera. Aleshores, escolta, algú està passant aquí. No estem alineats. El concepte d'alineació m'agrada. Perquè vol dir... A veure, és molt gràfic d'explicar. Segur que això... Si us ho han explicat mil vegades, és a dir, si tenim diferents departaments, diferents línies, i cadascun tira cap allà on te... No per mala fe, no per mala fe, sinó senzillament perquè des del punt de vista de cadascuna de les persones, de cadascun dels equips, allò és el que té més sentit. Aquesta organització no avança. Si el que aconseguim és aquesta idea d'alinear les actuacions, els projectes, cap a una mateixa direcció, d'on te surt aquesta mateixa direcció? Aquesta mateixa direcció surt de què? D'aquest pla estratègic. I aquest pla estratègic ve definit per aquesta idea del concepte de marc estratègic. O sigui, quina és la nostra missió, quines són les nostres polítiques, quins són els objectius estratègics, quines són aquestes línies d'actuació estratègiques que han de marcar, què és el que volem? El que és molt important perquè hi hagi aquesta connexió és que aquest plantejament estratègic, aquest plantejament estratègic sigui comunicat i compartit. I per mi aquesta és la clau. Comunicat i compartit. Si no està compartit, jo des del meu tro d'ivori allà a les alçades de l'organització ja puc anar marcant directrius. Que si ningú les comparteix, realment no serveix de gaire.
I aquí és on realment s'han de fer esforços a nivell d'organització. Integrar a les persones que formen l'organització en definir com a mínim una part d'aquest plantejament operatiu per tal d'estar alineats amb això macro que es vol assolir. Jo sé que els consultors massa vegades fem servir el terme estratègic i jo que voldria és treure ferro amb aquest concepte. El concepte estratègic sí, és que és molt simple, és cada cop que jo faig servir estratègic com un adjectiu, penseu que vull dir molt important. Ja està. O sigui, és que no passa res. Què és allò que és molt important per a una organització? Quines són les coses que són molt rellevants per a les vostres organitzacions? Els ciutadans, els usuaris, els clients, els detinguts, jo què sé. Què és el rellevant? Amb qui hem de passar comptes? Des d'un punt de vista, diríem, global de missió. Per què anem a treballar cada dia? No des d'un punt de vista individual i particular, sinó com a conjunt, com a organització. Si compartim això, després les coses són bastant més fàcils d'operar des d'un punt de vista precisament del dia a dia. Més coses, va. Yes. Jo mentre l'escoltava ara fer aquesta reflexió una mica al mentari de Jesús Aldani, trobo que clar, nosaltres aquí, suposo que cap de nosaltres té cap responsabilitat ni cap competència sobre aquestes coses tan importants de les que parlo. Ni cap de nosaltres fem plans estratègics, ni està en les nostres mans comunicar i compartir les prioritats de les nostres organitzacions. Llavors, clar, si al final, o sigui, una mica, no dono una mica de frustració escoltant això perquè no està en les nostres mans fer res de tot això. O sigui, estem en un context en què tenim una classe política que no governa, que fa altres coses, estem, la majoria de nosaltres, tirant endavant amb allò que podem, no? Però una mica amb la gasolina que queda, però perquè no hi ha ningú que estigui marcant prioritats, ni definint polítiques, ni marcant estratègies. Llavors, clar, nosaltres els que, però som nosaltres igualment els que posem en marxa moltes iniciatives i anem tirant. Llavors necessitem trobar maneres d'impulsar la gestió del coneixement independents de que estiguin alineats amb el que sigui de dalt, perquè el que sigui de dalt ja vindrà quan vingui. Perquè, llavors, clar, si tot està basat en això, que a nivell teòric és tan fàcil d'entendre, no? Que tot vagi en la mateixa direcció. Ja, però quan no hi ha direcció, i igualment has de fer coses, i has d'avançar i vols tirar endavant projectes, clar, vull dir, hem de trobar maneres que sí que vinguin d'un nivell potser menys estratègic, més operatiu, però clar, tirar endavant. Tornem al concepte estratègic. És a dir, l'organització l'organització té diferents nivells jeràrquics. A mi m'és igual on estigueu vosaltres. No sé si esteu aquí o no sé si esteu aquí. És absolutament igual. Però el concepte estratègic jo el puc aplicar o bé per tota l'organització, que fora l'ideal, o jo el que us proposo és, escolta'm, jo tinc clar més o menys quins són els paràmetres, quines són les directrius que a mi em marquen. I jo estic aquí. Anem a fer un plantejament estratègic. Torno a insistir. Esborra el concepte estratègic, el terme, no el concepte, el terme estratègic, i a partir d'ara pensa en què és el important. I la cosa funciona de la mateixa manera. Tu pots aplicar-ho de la mateixa manera. El que segurament passarà és que aquest biaix que hi haurà entre el que es diu per aquí i el que es fa per allà potser serà una mica més gran. Però tu tens l'alternativa de dir, honestament, jo penso que amb les directrius que a mi em donen, el que puc fer que tingui a veure amb gestió del coneixement gira al voltant d'això. Segurament no seran grans intervencions a nivell del global de l'organització. Però jo em pregunto, més val fer alguna cosa que no pas no fer res esperant a que passi alguna cosa extraordinari. Aleshores, no ho sé, jo no sóc ningú per dir-vos a vosaltres com teniu que treballar, quines han de ser les vostres prioritats. Jo el que sí que us puc dir és que entrar en aquest tipus de dinàmiques és molt, però que molt enriquidor des d'un punt de vista personal i des d'un punt de vista professional. Us ho asseguro. Jo a vegades faig broma amb
amb gent com vosaltres, i jo tinc la sort de tenir una feina que és xulíssima. I és veritat. Aprenc coses cada dia, ensenyo coses cada dia, i a més, em paga. Això és un xollo. No? Aleshores, de veritat, no voldria ficar-me allà on no em demanen, però si a vosaltres aquests temes us interessen i considereu que poden ser enriquidors per la gent que teniu al voltant, home, no dic això, oblida't de les directrius, no, tingues en compte les directrius que et marquen i dins d'aquesta indefinició que esteu afirmant, fem alguna cosa. Però per què fem alguna cosa? Conxo, de veritat, per què és divertit, per què és enriquidor des d'un punt de vista professional i per què des d'un punt de vista, diguem, del col·lectiu, no ho sé, vull dir, aquí tenim un senyor que està cansadíssim de tirar endavant coses d'aquestes. Des d'un punt de vista, és que és una passada parlar amb ell. Per què? Escolta'm, fa la seva feina? Sí, clar que fa la seva feina. Dins d'un cert marge? Sí, des d'un cert marge. Aquestes directrius les té perfectament definides, no ho sé, ja li preguntareu. Però escolta, fa un fotiment de coses, eh? Moltes. Que algunes s'escapen, bueno, escolti, miri, ja m'ho diran. Per donar un apunt, el marc que reivindiquem és un marc d'estabilitat, de connexió entre la part estratègica i la part operativa, la reivindiquem. Què vol dir? Que de vegades, per això el Dani l'han posat allà i a mi també, n'hi ha persones que es puguem moure en un espai de més incertidumbre. És que vol dir que si esperem la reivindicació de que, com deia el Viedma, de que la part estratègica estigui ben connectada amb la part operativa, ja podem descansar, perquè en les organitzacions públiques no, jo crec que no. Algun dia, sí. Algun dia, quan ja estiguin desapareguts. Perquè la vida formal és una, ha de ser, i la vida informal del tàcit de la necessitat que tenen segons quin col·lectiu, i això és el que fem nosaltres, perquè hem mantingut aquesta part més operativa, perquè ha estat de valor afegit per alguns col·lectius que ho necessitaven. Col·lectius, en el Departament de Justícia en tenim ser col·lectius que han mantingut 8, 9, 10 anys les seves comunitats perquè han estat una resposta a la seva necessitat. I jo diria monitors artístics, esportius, assessors justícia juvenil, tal, són persones que tenen necessitat de connectar-se, d'oferir respostes noves perquè el moviment de les seves professions és molt alt. Aquí sí que poden mantenir. I en altres col·lectius no, perquè no ho necessiten, perquè és un col·lectiu molt estable, que no té necessitat i que és una mena de nosa per tal que es puguin estar implicats. La cosa, aquí la formació clàssica, vens perquè això t'incorpora alguna novetat que ha sortit en alguna publicació normativa, els teus companys, ritmo tal, i aquesta és la... I què vol dir? Que esperant més alineació global, jo crec que, si bé, benvinguda sigui, però si no, detectar les necessitats i oferir espais més clàssics per a les persones més clàssiques i més interconnectat, interactius, per a les persones que tinguin aquesta professió més interactiva. Jo crec que aquesta és la reflexió que podem fer. I a partir d'aquí, anar oferint possibilitats diverses en funció de col·lectiva. Això implica que hem d'estar molt amb l'antena posada, alerta, mantenir aquest nivell de saber ben bé fer una lectura de l'organització, perquè tot això és un marc que no està definit. La definició no arriba, que vol dir que és un debat, controvèrsia, persones que no entenen el mateix col·lectiu. Això té quina força té a nivell de... no la té. I persones que ja les va bé, perquè tenen més autonomia. Aquesta seria l'equació, aniria per allà. Des del meu punt de vista, des del Departament de Justícia, a Salut Segurament, en tindreu altra cultura. Potser estic una cultura més reglada i els caps de servei i els directors estiguin més en una situació de processos més formats. Potser tot el que estigui fora té una etiqueta negativa, no sé,
cada departament té la seva pròpia, la seva pròpia... Fins que no... La cosa va així, o sigui, fins que no hi ha hagut un marc institucional potent com seria aquesta idea de... com seria el pla aquest de reforma de l'administració de la Generalitat, sabeu? Fins que no hi ha hagut aquest marc potent amb l'eix d'innovació i talent que està allà dintre i que és la... com... és, els que estem amb tot això és com la Bíblia, no? Quan anem a fer la peregrinació aquesta i fer l'evangelització, que anem allà, ara tenim aquesta eina que fa els que estan tan a dalt, els que estan amb l'estratègia, diguem, ficats institucional, al veure això és quan fan una mica atràs, Satanàs, què és això que m'estàs dient? Alguna raó tens. Sí, sí, o sigui, és una mica, ah, i tu vas amb això. Llavors, aquí sí que pot haver un moment de canvi important, no? En el sentit que és probable que es concedeixi un element de governança potent quan canvien algunes d'aquestes persones que encara tenen tanta por, que van atrás Satanàs. És a dir, si entren algunes persones que es creuen de veritat que es pot fer una governança sana, que pot donar una millora d'eficiència de la... El que dius tu al final és el que cerca qualsevol professional, almenys els de salut. Nosaltres volem ser eficients en la nostra feina. El problema és que hagi de convèncer algú per voler ser eficients. O sigui, jo ho trobo una mica exasperat de vegades, no? El gastar energia per dir que serem més eficients fent les coses d'aquesta forma. I en temes d'ISO estic d'acord amb tu. Jo he viscut molt el món de les ISO, no ho he volgut dir abans, però al treballar en temes de salut alimentària i empreses alimentàries i ambientals, sempre ens han vingut amb les ISO, ells. Sempre, eh? Quan nosaltres anàvem d'inspecció a aquestes empreses, era molt divertit, sobretot quan vam entrar a la Unió Europea, no? Ens venien ja, jo tengo las ISO, i clar, jo ja las ISO i tens raó. Aconseguir certificar com fer un truño, és a dir, una merda, és possible. O sigui, per què? Perquè ho he fet com ho tinc definit. Sí, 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 sí. Això jo ho he vist, per això m'ha fet molta gràcia quan deies, perquè jo ho he vist, o sigui, tenir tot el document. Però en canvi hi ha gent dins d'aquesta governança que volia això bé. Tenir les ISO sembla ser que seria més important. Ara amb aquest element que has incorporat tu ja m'has deixat una mica descol·locant, no? Perquè jo no tenia ni idea d'això, de la novetat aquesta amb les ISO, i tinc ganes ja de parlar, conec un fotiner d'editors, però un fotiner, i tinc ganes ja de pillar-los. No, a veure, mira, us has de dir que aquí... Ara ja podré... Sí, aquest és un debat que hem viscut molt a nivell intern del grup de Noco. I és... això... I és un debat que és curiós, perquè la percepció... Jo pensava que era només, diríem, a la meva zona, diríem, de coneixement ISO, perquè ens aclarim. Però realment... Jo estic a dir que la percepció a nivell de molts països és, escolta, la ISO, a mi que em posin el sello i que no la col·li. I és una llàstima perquè com a model de gestió és un model que és excel·lent. El que està dient és, escolta, digues, a veure, parteix d'un paràmetre que és què et demanen els teus clients, què et demanen els teus usuaris, a partir d'aquí defineix el que tens que fer per assolir aquestes expectatives dels clients dels usuaris, defineix quins són aquests procediments clau, i a partir d'aquí posa'ls en marxa i demostra que els estàs posant en marxa i que funcionen. La nova incorporació el que diu és, ostres, integra elements de gestió del coneixement perquè tot, jo ho identifico com tira i l'oli necessari perquè tot això rulli d'una manera més fluida. Aquesta és la meva visió del paper de la gestió del coneixement a la ISO. És l'oli que farà que tot això rulli millor. La realitat, no tinc dades al respecte, no, la realitat no. La meva percepció, no té per què ser la realitat, la meva percepció és que masses organitzacions estan amb la ISO pel segell. Aquesta és la meva percepció. Clar, per aquestes organitzacions que vingui algú i que digui la ISO i tal, doncs farà el que fan ara. És a dir, jo havia vist... sistemes de documentació de la ISO que l'únic que feien era canviar el nom de l'empresa i tira milles, i ja està hecho. Això no és manera de fer. Des del meu
contexto. Aquí lo que faran una part important d'aquestes empreses que es dediquen a la consultoria d'ISO, que es dediquen a l'auditoria d'ISO, és dir, escolta, a veure, quin és el model estàndard de gestió del coneixement? Este, pues me lo incorpores en el procedimiento, copia, pega, i andando. Bueno, a veure, si el que volem és el sello, perfecte. Ara, si el que volem és realment orientar-nos a un model de gestió que ens faci créixer com a organització, que ens faci créixer com a persones, que sigui eficient, jo diria, coixo, ja que estem a l'ISO, fem-ho bé. Al respecte d'això que estava comentant, el model de gestió del coneixement que nosaltres fem servir és un model de gestió del coneixement que gira... Ostres, avui us gastaré això... De gestió ja al voltant una mica la idea de... Per una banda, la gestió del coneixement té a veure amb la comunicació. Vale? Aquí tenim una persona i aquí tenim una altra. Aquesta persona té coneixement i aquesta el necessita. Hi ha dues maneres d'interrelacionar això. Una, per dalt, que és a través de la... En anglès parlem de la idea aquesta del conversation. Jo prefereixo traduir això en comunicació. O sigui, aquesta comunicació pot ser formal o informal, si és que a mi m'és absolutament igual. El que hem de garantir és que posem a disposició de les persones que formen l'organització sistemes perquè algú que té coneixement el pugui compartir amb algú que el necessita. Fora ideal implantar una xarxa social interna que... Fora ideal, però deixa't d'història. Escolta, un sistema de rètols de la màquina del cafè ja en va. O sigui, és que tampoc ens hem de complicar la vida. Òbviament depèn del tamany de l'organització i depèn de si les persones van a la màquina del cafè o no van a la màquina del cafè, òbviament. Val? Aquesta és una reflexió. L'altra, el que diu bàsicament és més formal, si tu vols, aquesta pot ser formal també, però pot no ser-ho. L'altra més formal és dir, a veure, si jo vull gestionar el coneixement, el que tinc que fer és identificar-lo, capturar-lo. Un cop l'he identificat, un cop l'he capturat, un cop el tinc, el que tinc que fer és posar-ho a disposició, posar-ho un valor, és igual, posar-ho a disposició. Què faig amb això? L'identifico, el poso a disposició, l'organitzo d'alguna manera, i després, això, clar, és el que dèiem al principi, és a dir, si això es queda en una base documental que ningú consulta, maldita la gràcia. El que tinc que fer és això, difondre-ho. I per tant, entrem en una dinàmica, que és aquesta d'aquí, de difondre això. Identifico, el poso un valor, l'estructuro i el difong. Gestió del coneixement implica definir com fem cadascuna d'aquestes coses. Això és el que estic ensenyant aquí, és el model per analitzar quin és el grau de maduresa de la implantació d'un model de gestió de l'organització a les organitzacions. I fixeu-vos que bàsicament el que estem fent és dir, a veure, si perquè tot això funcioni necessitàvem les persones, necessitàvem els procediments i necessitàvem la tecnologia, les tres coses, a veure, qui és el responsable de garantir que aquesta comunicació formal, més o menys formal, es produeix? Quins són els processos? Estan definits aquests processos? I quina és la tecnologia? I exactament el mateix per cadascuna d'aquestes fases. I aquesta és una reflexió que és interessant, que vosaltres podeu fer a les vostres organitzacions. No necessitem gaire complicació. El que realment penso que és interessant és conèixer eines que estan a la nostra disposició de forma gratuïta que permeten treballar amb això. Les que vulguis. Per fer què? No diguem per fer què, jo et contesto. Per exemple, treball col·laboratiu. Google Drive. Sí, jo he fet projectes amb Xile sense moure el trasero de la meva taula a Sitges-sur-Mer per empreses que estan a Xile.
Google Drive és una excel·lent eina que permet treballar. Jo ara estic amb un tema, amb una persona que està a Lisboa per un client que està a Madrid. A veure, i ens hem vist per Skype només. I estem elaborant documentació a través d'aquest sistema. És dir, això és gratis. Gratis és gratis, eh? És que és molt fort, eh? És que és gratis, que no costa res. A mi hi ha un altre aplicatiu d'aquests que funciona. De fet, si vols vaig fer una... Això pots recuperar-ho al meu... al slide, no. Perquè he fet les coses. Slideshare. Allà, per exemple, parlo d'eines de treball col·laboratiu i és mescla de Drive i una altra que es diu Asana. Asana per grups petits és gratis i bàsicament Asana el que permet és definir projectes amb cadascuna de les tasques i assignar aquests projectes, aquestes tasques i fases del projecte a diferents persones. Això, si jo estic a l'Ajuntament de Torelló, no? Manlleu. De Manlleu. Si jo estic a l'Ajuntament de Manlleu, potser no tinc gaire sentit treballar a Asana. Perquè, escolta'm, ens trobem per anar a fer el cafè, ens trobem a... Potser no té gaire sentit. Però si resulta que jo estic en una àrea com Salut, on tinc a la meva gent escampada pel territori, no ens podem permetre el luxe de cada setmana trobar-nos 2 hores per anar a revisar no sé què, perquè els desplaçaments ho fan impossible. Però sí que ens podem permetre el luxe de, un cop al trimestre, o fer una primera trobada conjunta per conèixer-nos, definir unes maneres de treballar, definir unes normes. I a partir d'aquí fer un seguiment online. Asana és una excel·lent eina. Espera, que estic intentant... Però això d'aquí... No, ja veuràs. A veure... No veieu el que estic fent, però... Mira, aquesta és la que està. És a dir, per aquest tipus de projectes, tot això que explicàvem està molt bé, és fantàstic. Això ve d'una diapo d'abans, que és aquesta. És a dir, escolta, tot això que m'ha explicat està molt bé, però realment és indispensable, quan jo monto projectes d'aquestes característiques, tenir uns objectius clars, tenir unes normes clares, tenir una dinamització concreta. A veure, i aquí m'estic deixant la tecnologia. Si jo treballo amb Google Drive, o només amb Google Drive, si Google Drive, és que és la bomba. És que és una passada. O sigui, et permet editar alhora, et permet deixar notes, et permet fer enllaços. És que està molt bé. O sigui, pots fer qualsevol tipus de document, des de presentacions, a fulls de càlcul, a documents escrits. Escolta, amb això, i això que també és gratis, és a dir, definir això no costa diners. És senzillament, escolta'm, 2 o 3 persones que realment estiguin interessades en això i dir, a veure, què volem aconseguir? Agafes a la gent, l'ajuntes un matí, que fins aquí jo suposo que tenim recursos per fer-ho. Defineixen un sistema de treball, defineixen aquest model d'operativa i a fer feina. Com sigui, de manera voluntària, acceptat pels caps, no acceptat pels... Jo no ho sé, això parlem amb aquest senyor que sap molt. Però es poden fer moltes coses amb aquesta línia. I es poden fer moltes coses, bàsicament, per aquell nivell d'implicació que estàvem comentant abans. És a dir, si jo, per què participo aquí? Participo perquè aprenc, participo perquè ensenyo i participo perquè després sé que el resultat beneficia el conjunt de l'organització. Hòstia, això és truíssim. Us ho dic seriosament, eh? no estic parlant cap moto, és molt divertit. És molt divertit parlar amb aquest tipus d'històries. Drive, Asana. És que fins i tot, si molt m'apures, Facebook. Yammer és una eina que és de Microsoft. Ara no sé si... Tu saps si és gratis, si és un número concret de... És corporativa, eh? Yammer. La tenim al GenCap. La podeu baixar a la vostra aplicació de mòbil favorita. Aquí jo penso que el repte real és escollir projectes que siguin d'interès
I això, per exemple, torno a Google Drive, és a dir, escolta, pots muntar una enquesta amb el Google, amb el Google formulari, no sé com es diu, això sabeu de què va, vale? Escolta, i això ho difons entre els involucrats, i que prioritzin, i que defineixin, i que participin, i que mirin. I això és fàcil de fer. Us parlo d'aquestes eines. A veure, jo no sé com quant de tecnofobos o tecnofilos sou vosaltres, ja érem Y2MR, però això que us estic comentant ho fa servir el meu fill per fer presentacions al col·le. Ell hi va a una escola pública, vull dir que no penseu aquí que estamos en... No, escola pública, qui fa servir Google Drive per fer presentacions. Jo si ho foto al meu fill que no ho de fer amb vosaltres. Això és així. Aquesta és l'eina que us deia de col·laboració. El que passa al teu escriptori, te la baixes i té per defecte tota la gent que està al GFK, al seu mail GFK. Més coses, va, dispara. Jo m'havia de utilitzar aquestes eines, no ens posem d'un edifici a l'altre. Em m'havia les hem posat, a més a més no les tenim una evolució per la companyia, com els xefs. Per tant, hem treballat molt en aquesta línia, però jo des de l'experiència, que no soc una organització tan gran com jo. I que sí que potser tenim les línies estratègiques una mica més a prop, no definides, però si més no més a prop, perquè jo penso que és molt important el que ha explicat el Joaquim, és la figura que la deixem una mica petitona de la dinamització, és a dir, necessito que el líder, que hi hagi algú que li digui aquests projectes i que realment faci el seguiment, perquè d'idees tots en tenim moltes, i de vegades en tenim tots moltes, sobretot aquests senyors que estan intentant gestionar moltes serveis, però si no hi ha una persona que realment faci el seguiment d'això, gestioni això, estigui pendent dels processos, es porti a temps, es comparteixi, que realment això... Algú que tiri del carro. Ah, exacte. Algú que tiri del carro, vull dir, no, això sembla tot en altres. És que aquesta és clau, eh? És a dir, fins ara tot el que hem dit és fantàstic, és conceptualment molt fàcil d'entendre. No estem explicant coses, a dir, ostres, tu, quina il·luminació divina que acabem de tenir per anar amb el Joaquim. No, no. Però és que això és fonamental, eh? Si nosaltres que... Us ho passo, tot això us ho passo, de veritat. Sí, ho penjarem, faré la penjaré, estem gravant amb tu, alerta, estem gravant tot. Alerta el que diu. Ja no té res més. La penjarem i al costat, en el CFTV, posem la... Una foto meva. La presentació perquè la gent pugui anar mirant el vídeo i mirant la presentació i a banda que la vulgui baixar és la que podria baixar. Això és fonamental. És a dir, si realment tenim definida la política, tenim les eines, però no hi ha això, oblideu-vos-en. És a dir, la gestió del coneixement, abans en una de les tres preses jo us deia, transpira, treballa amb equip. Perquè no hi ha gestió del coneixement sense treballar amb equip. No existeix, és impossible. No pot haver-hi gestió del coneixement sense treballar amb equip. Jo no puc fer gestió del coneixement jo sol. Per qui la faig? Amb qui la faig? I per mi? Quan explico això aquí, alguna vegada, com ho he pogut fer-ho al Departament de Justícia? Molt fàcil, perquè hem tingut l'oportunitat de fer el matrimoni en formació. L'escola té la possibilitat d'inspirar accions d'aquest tipus. La reconversió del Departament de Formació passa per la gestió del coneixement. Què vol dir? L'organització que no tinguis aquest aliat de formació ho tens complicat, perquè ningú posarà cap persona que està fent la seva rutina que li toca perquè el seu procés ha de fer això, de quina manera pot dir a la part estratègica que has de derivar persones, no s'entén, eh? Més fàcil és la reconversió en la gent de formació. El que està tenint més interessos en les públiques, si més no, és reconvertir persones de formació per fer aquesta especialització en la gestió, perquè en veritat, si no tens persones encarregades de temes concrets, això no és un problema.
És una qüestió, jo penso, d'actitud també. O sigui, una de les barreres, per mi, és la barrera d'aconseguir engrescar la gent. I això és fonamental. O sigui, la gent no s'involucra amb aquest tipus de projectes si no hi ha un element motivador molt important. I insisteixo, no necessàriament estic parlant de diners. És a dir, hem de fer veure... Bueno, no sé, a veure... A vegades, mirant de tu, sento que em repeteixo, no? Però vull dir, quantes vegades no m'ha explicat que l'aprenentatge ha de ser divertit? Això us ho puc garantir, que és divertit. Molt. I enriquidor. Però, de veritat, és que són projectes que són molt engrescadors, són molt divertits, són xulos. Acompanyar les persones amb el seu procés d'aprenentatge és brutal. Escolta'm, més coses, va. Dubtes, operatius que podeu tenir. De veritat, no he vingut jo aquí a fotre un rotllo magistral, vull dir, dubtes concrets que tingueu a l'hora de dir, vale, i això què, com ho faig? Bueno, crec que tampoc no existirem més. Has tocat temes que seran el debat de la gent de formació i per les persones que vulguin aprendre d'una altra manera a les organitzacions, o sigui, vulguin estructurar la segona part cosa, hem d'arribar. Aquí el perill que tenim és que la gent busca la vida de forma particular, i aquesta és la por que jo, a nivell particular, no, no, si és que ja quan arriba a l'organització jo ja tinc muntat la meva estratègia d'aprenentatge, el meu pla de gestió del coneixement personal, per això que em parla, des de l'organització, quan arribes al wiki, però si ja fa una dècada que ja estic ja en un altre tema, en aquest tema. Jo us recomano, i aprofito per fer publicitat, si encara no esteu apuntant, el dia 1 de desembre hem tocat a 5 persones o 6 que li diuen, ara sisplau, explica el teu secret més guardat de per què fas el que fas. Intentem que ho expliqui de veritat i que no s'amagui les seves cartes. Jo crec que no, perquè són persones de molt nivell i de molta confiança per fer-lo. Però jo crec que ara estem més en copiar allò que fan bé segons quines persones líders. Això podria reportar molt coneixement, molt coneixement. I seria per la pròpia gestió personal del coneixement i del teu aprenentatge. Al final, creiem som en les nostres. Si podem ajudar a l'organització, jo diria. És que el coneixement és per nosaltres. I això és el que es fa. Escolteu, no sé, si teniu qualsevol qüestió, ja em passareu un correu o ja em direu alguna cosa. Moltes gràcies per la vostra atenció i participació i fins a la propera.